tal? Com estan? Molt bon vespre. És dimecres 18 d'octubre. L'Arc Metropolità adverteix que els seus ajuntaments es troben en una situació límit. Els alcaldes i alcaldesses reclamen una millora urgent en el finançament dels consistoris. Un repte que consideren s'hauria d'abordar el més aviat possible per una situació que s'ha agreujat per la pèrdua d'ingressos derivats de la plusvàlua i l'increment dels costos municipals. Avui, 18 d'octubre, es commemora el Dia Mundial de la Menopausa per visibilitzar una etapa fisiològica de la vida de la dona molt silenciada i envoltada encara ara de tabús. I és que deixar de tenir la menstruació s'associa en molts casos a l'aparició d'una sèrie de símptomes que acostumen a necessitar acompanyament. En esports, el Club Natació Sabadell va protagonitzar una remuntada històrica en la seva visita al Novi Beograd serbi. L'equip de Quim Colet va imposar-se a l'actual subcampió de la Champions. Amb aquesta victòria, els nedadors són líders de grup a la competició europea. I en cultura, la nova temporada d'Òpera a Catalunya arrenca aquest vespre amb l'estrena de Romeu i Julieta al Teatre de la Faràndula. Sabadell és la ciutat escollida per l'inici d'una gira catalana que finalitzarà mitjans de novembre. Avui a l'informatiu parlarem amb Jordi Torrents. Ell és membre de la comissió executiva de la Fundació Òpera Catalunya i vicepresident de l'Associació d'Amics de l'Òpera de Sabadell. Us ho dèiem en titulars, els alcaldes i alcaldesses de l'Associació de l'Arc Metropolità reclamen una millora urgent en el finançament dels ajuntaments. Un repte que consideren s'ha d'abordar immediatament perquè es troben en una situació límit que s'ha agreujat per qüestions com la pèrdua d'ingressos derivats de la plusvàlua, l'increment de la despesa energètica o l'increment dels preus. Toc d'alerta d'alcaldes i alcaldesses de l'Arc Metropolità sobre la urgència de millorar el finançament municipal. Els batllers asseguren en un comunicat conjunt que la situació és límit i que s'hauria d'abordar el més aviat possible partint d'un model concentrat entre el govern de l'Estat, els autonòmics i el món local. La situació dels consistoris s'ha vist agreujada darrerament per qüestions com la pèrdua d'ingressos derivats de la plusvàlua, l'increment de la despesa energètica i el de l'IPC. És per això que els alcaldes i alcaldesses de l'Arc Metropolità sol·liciten a l'Estat la reforma urgent de la Llei de Finançament dels Ens Locals i a la Generalitat l'elaboració d'una llei de finançament local en compliment de l'article 220.1 de l'Estatut de Catalunya. A més, també demanen les modificacions legislatives necessàries per introduir elements de progressivitat en els tributs i que els municipis puguin gestionar com a mínim el 15% dels fons europeus Next Generation transferits a l'Estat. Finalment, sol·liciten la creació d'un fons de compensació municipal per cobrir la reducció dels ingressos derivats de la reforma de la plusvàlua, que ha significat un no ingrés de més de 26 milions d'euros per als municipis. L'altre factor que ha influït de manera determinant en els pressupostos municipals és l'encariment de la factura energètica, que ha obligat a modificar els pressupostos. L'impacte d'aquesta situació en els números absoluts de l'any passat, el conjunt dels municipis de l'ARC va superar els 18 milions d'euros. Pel que fa a l'IPC, l'any 2022 l'increment va ser d'un 5,8%, traduït en despeses un augment de 24 milions i mig d'euros. L'alcaldessa de Sabadell i presidenta de l'Arc Metropolità, Marta Ferrés, ha afirmat que cal abordar aquesta situació urgentment perquè els ajuntaments no hagin de començar a prescindir de serveis. Protecció Civil qualifica d'èxit el simulacre de sirenes per risc químic que s'ha dut a terme aquest dimecres a 12 poblacions de les comarques del Bages, el Berguedà, els Dos Vallesos, la Selva i l'Aran. Per primer cop han sonat a Parets del Vallès, Santa Perpètua de Mogoda, Polinyà i Montornès. Puntual a les 11 del matí des del Centre de Coordinació Operativa de Catalunya s'han activat a través dels ordinadors portàtils les 21 sirenes de risc químic de 12 poblacions del Bages, el Berguedà, el Vallès, la Selva i l'Aran. El simulacre, que afecta més de 112.000 persones, ha durat uns 15 minuts i ha anat acompanyat d'un enviament massiu previ de missatges d'alerta als telèfons mòbils. Uns missatges, però, que per problemes de cobertura no han arribat a algunes poblacions com a Parets del Vallès. Ara el CECAT haurà d'analitzar com solventar-ho davant una possible emergència. Aquestes sirenes han sonat en els 12 municipis que formaven part d'aquesta prova en el dia d'avui i també han pogut escoltar la sirena parts de 6 municipis més per la seva proximitat al lloc on estaven instal·lades les sirenes. Recordar que en el moment en què la població sentia la sirena, havia de, si era possible, mirar de practicar el confinament o, en tot cas, saber que en un cas real el que havien de fer era
confinar-se. En aquest simulacre han sonat per primer cop les sirenes de Parets del Vallès, Santa Perpètua de Mogoda, Polinyà i Montornès del Vallès. És el segon simulacre que es du a terme des del gener, després del que es va fer al Camp de Tarragona i a l'Ebre al setembre. El proper i últim serà el 15 de novembre al Barcelonès, al Baix Llobregat i altres municipis del Vallès Occidental. Com us explicàvem, avui, a banda de fer sonar les sirenes, també s'han enviat missatges als mòbils. Imma Soler, la subdirectora de Protecció Civil, destaca que cada vegada s'intenta avisar d'aquest tipus d'emergències amb tots els mitjans possibles per arribar al màxim nombre de població. Anem sumant aquestes maneres d'avisar. Per què? Perquè fent aquest sumatori amb totes les formes d'avís que puguem tenir, doncs puguem arribar al màxim de població possible en cas d'un accident químic, que com ja sabem, un accident químic és una situació que pot ser molt ràpida i que es pot necessitar que la població faci mesures de forma molt immediata quan es produeixi l'accident. La mesura que hi ha sempre per quan hi ha un accident químic, la mesura prioritària, és aquest confinament. Continuem amb més qüestions. Avui, 18 d'octubre, es commemora el Dia Mundial de la Menopausa, un dia que es va posar al calendari ja fa 23 anys per visibilitzar una etapa fisiològica de la vida de la dona silenciada i envoltada, encara ara, de tabús. Deixar de tenir la menstruació s'associa en molts casos a l'aparició d'una sèrie de símptomes que acostumen a necessitar acompanyament. La menopausa és el fet de deixar de menstruar, tot i que científicament no es pot parlar de menopausa fins que no passa un any des que es va produir la darrera regla. Els símptomes més freqüents varien molt, però el més freqüent, sobretot, és els fogots, els famosos fogots, que són com unes fogonades així de calor amb xemeneia que ens venen a la part superior del cos. Abans de la menopausa es dona el que es coneix com a climateri, un període en què ja comença a haver-hi trastorns hormonals i que pot durar des de pocs mesos fins a gairebé 10 anys. Allà ja es poden començar a donar símptomes que a vegades no es relacionen amb la menopausa, però que sí que ho són. Hi ha moltes dones que pateixen d'insomni. Això potser seria el més freqüent, però hi ha moltes coses que les dones no les identifiquem com a per causa de la menopausa i sí que ho són, com mals de cap, dolors articulars, dolors musculars i una de les més importants a nivell sexual. A nivell sexual sí que comencem a tenir dificultats perquè ja no hi ha tanta hidratació, podem tenir sequetats, tenim més risc de patir osteoporosi. Tenim més risc de patir malalties cardiovasculars. Les dones estem protegides gràcies als estrògens, als infarts. I quan perdem aquesta protecció dels estrògens, doncs tenim més risc de patir infarts aguts de miocardi. Els símptomes a nivell físic són molestos, però la menopausa també té conseqüències psicològiques, com la baixa autoestima, la depressió i una afectació anímica en general que fa disminuir la capacitat de memòria retentiva. El centre social L'Obrera podria ser desallotjat el pròxim 6 de novembre. Per aquest motiu, els seus membres han presentat un recurs extraordinari al jutjat per intentar frenar aquest desnonament. L'Obrera és un centre autogestionat que va néixer el 2015 amb l'objectiu de donar espais als veïns per poder dur a terme diferents projectes i activitats. L'Obrera és un centre social autogestionat que des del 2015 dota la ciutadania d'espais de trobada i creativitat per poder dur a terme diferents projectes i activitats. Les més consolidades són l'escoleta La Madraceta i el gimnàs popular Roqueli. Es van instal·lar en un local buit que havia estat una antiga fàbrica i també concessionari que en aquell moment es trobava abandonat. El proper 6 de novembre hi ha una ordre de desnonament de l'edifici L'Obrera. Segons expliquen els seus membres, Nedax SL, el denunciant, no ha exposat els motius per denunciar un centre que, en paraules dels que en formen part, acull més de 20 activitats esportives, culturals, educatives i socials, com un menjador escolar, recollida de llibres, roba i material escolar, així com assessorament laboral i legal, tot plegat de manera gratuïta. Els membres de L'Obrera han presentat un recurs extraordinari al jutjat per intentar aturar l'ordre de desnonament i han anunciat que el cap de setmana prèvi a l'intent de desallotjament celebraran un seguit d'activitats del centre obertes a tota la ciutadania. A més, també acamparan durant la nit del diumenge 5 al dilluns 6 de novembre. I avui obrim plana esportiva parlant de waterpolo perquè hem tingut una grata sorpresa. El Club Natació Sabadell va superar a domicili el Novi Beograd, un campió de les dues últimes edicions de la Champions. Els de Quim Colet s'han situat líders del grup A, fent un gran pas en les seves aspiracions a la competició europea.
Álvaro Granados va protagonitzar dos gols en superioritat en els primers minuts del partit i Ángelos Blacopoulos va signar el 3-0. Va ser en el tram final del primer quart quan Gus Van Ijperen va obrir la llauna pel Sabadell amb una gran assistència de Costa Berca. El Novi va respondre ampliant la diferència amb un penal transformat per Radomir Drasovic, però de nou Van Ijperen va anotar per tancar el primer temps amb un 4-2. Nikola Jaksic va estrenar el marcador del segon quart amb un xut exterior, però Costa Berca va respondre amb un gran gol. Blacopoulos va tornar a anotar de penal, però Berca va respondre novament fent el 6-4. El club va estar a prop de retallar la diferència, però la tercera diana de Granados va situar el 7-4 en el marcador al descans. A la represa, Fran Valera va anotar per tornar a apropar el Sabadell als serbis, que van reaccionar amb una infracció de 2 metres no assenyalada per fer el 8-5. Tot seguit, Valera va marcar de nou i Van Ijperen va signar el 8-7. Drasovic, però, no va fallar en superioritat i amb Granados van situar el 10-7. Blai Mallarac va tancar el tercer quart fent el 10-8. El miracle va arribar en el darrer temps. Alberto Barroso va estrenar-se amb el 10-9 i Fran Valera de penal va igualar el marcador. Barroso va ser el gran protagonista del tram final, obrant dos golaços en els últims 3 minuts per signar la victòria del Club Natació Sabadell. L'equip de Quim Colet és líder de grup amb 7 punts. Yeah, it's a spectacular victory for my team. It's a new team, but the mentality is so good. It's very, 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 very important this win for our team, okay? And now is improve and one. I think now I go up one step in the our performance. Doncs estarem pendents dels pròxims passos del Club Natació Sabadell. En futbol, la nova Creu Alta acollirà aquest cap de setmana un autèntic partidàs. El Sabadell rebrà el Deportivo de la Corunya i, malauradament, ho farà sense Jonander Amelivia, que pateix una lesió al múscul semimembranós de la cama esquerra. Els arlequinats arriben en descens després de caure davant el Rayo Majadahonda en l'estrena de Gerard Bofill a la banqueta, fet que obliga l'equip a reaccionar de forma immediata, com reconeixia avui Àlex Wada. Pensamos que está en nosotros el cambio, en dar un paso adelante y en poder cambiar esta dinámica, que es lo que queremos y al final por lo que trabajamos. Creo que estamos en una buena línea de trabajo, que creo que va a dar sus frutos, así que confianza plena en el equipo. Yo entiendo desilusión, nosotros también la teníamos y la tenemos, pero bueno, creo que ahora es momento de centrarse en el partido del fin de semana y ya está. En ganar y sumar de 3, de 3 y 3 y 3 para conseguir sumar puestos en la clasificación y poco más. No centrarnos en un objetivo a largo plazo, sino más bien a corto plazo. El club, per cert, ha venut més d'un miler d'entrada per aquest partit davant el Depor fins avui i s'espera que es freguin els 5.000 espectadors aquest dissabte a l'estadi Creualtenc. Sumar és vital per tots dos equips que es troben en un escenari que segurament no esperaven. Per això Gualda demana mirar endavant i el suport de l'afició aquest cap de setmana. Yo personalmente les animo a venir al campo, va a ser un partido bonito. Que nos apoyen, sé que son momentos difíciles y que evidentemente pues cada uno tiene su opinión y su forma de interpretar estas cosas, pero nosotros lo que agradecemos es la positividad y el pensar en el futuro y no en lo que ya ha pasado. Pero bueno, yo entiendo cualquier punto de vista que pueda tener la afición, pero ya te digo, espero que estén animando como siempre lo hacen y que vamos a intentar darles una alegría. Tindrem bon ambient a la nova Creu Alta, segur. I tornem a parlar del Club Natació Sabadell, en aquest cas de futbol sala, perquè el primer equip masculí va caure per 1-4 davant el Martorell en els 16s de final de la Copa del Rei, en un partit marcat per l'expulsió de Luis García, l'autor de l'únic gol dels nadadors. Res van poder fer els de Pau Machado per evitar la derrota al Pavelló Nord. No hi va haver sorpresa. El Sala 5 Martorell de segona divisió va superar el Club Natació Sabadell en els 16s de la Copa del Rei de futbol sala. Tot i això, van ser els nadadors els que van obrir la llauna amb aquest cacau de Luis García. Els martollarencs, però, van empatar amb rapidesa amb un gol d'Arnau Graell, expia, després d'una gran jugada individual. En el tram final de la primera part, el Martorell va acabar de remuntar el marcador amb un gol del no-res i en l'últim segon, el pal, va evitar el segon gol de Luis García. La segona meitat va quedar marcada per la seva rigorosa expulsió i tot seguit els visitants van fer el tercer.
La quarta i definitiva diana va arribar en els últims minuts d'un partit en què el Sabadell va signar la primera derrota de la temporada. Els de Pau Machador són tercers del seu grup a segona B, on estan invictes. La temporada d'Òpera a Catalunya ha arrencat avui amb Romeu i Julieta al Teatre de la Faràndula. La primera funció, de fet, s'està representant a hores d'ara i n'hi haurà dues més divendres i diumenge, abans de començar una gira arreu de Catalunya. Per parlar-ne, avui ens acompanya l'informatiu el Jordi Torrent. Ell és membre de la comissió executiva de la Fundació Òpera Catalunya i, a més, vicepresident de l'Associació d'Amics de l'Òpera de Sabadell. Jordi, molt bon vespre. Hola, bon vespre, Joan, què tal? Bé, ho dèiem ara, que s'està representant ara mateix aquesta primera funció. Sí, ha començat a les 8. I no sé amb quines expectatives. Bé, les expectatives, com sempre, són màximes, no? I el que volem és veure aquesta temporada que hem preparat. Té dues parts clarament diferenciades, el que farem durant el 2023 i el que farem durant el 2024. Com ja hem explicat bastament, el 2024 és any Puccini, serà repertori purament italià, i aquest 23, doncs comencem amb òpera francesa, molt romàntica, que ja serà la quarta vegada que la portem a escena, llavors farem Doña Francisquita, que és una sarsuela. Però vaja, aquesta òpera Romeo i Julieta, part que la temàtica és més que coneguda, no? Vull dir, potser no és tant l'òpera Romeo i Julieta de Gounod, la famosa, sinó l'obra de Shakespeare, que hi ha darrere. Això ho coneix tothom i bé, doncs, qui vingui doncs, veurà doncs, música molt bonica, molt romàntica, molt sentida, que explica molt bé la història. I bé, és un símbol de l'amor universal, no? Ara en parlarem una mica més en profunditat, Jordi, però si et sembla, vam poder veure els assajos d'aquest Romeo i Julieta, que com dèiem s'estrena a la Faràndula, de fet s'estrenen ara mateix. I això és el que ens tenen preparats avui, divendres i diumenge a la Faràndula. Romeo i Julieta serà el primer espectacle del cicle Òpera Catalunya i s'estrenarà aquest dimecres a Sabadell. A partir de les 8 del vespre, el Teatre de la Faràndula acollirà l'òpera inaugural del curs, la versió de Charles Gounod del clàssic de Shakespeare. I a la ciutat vallesana hi haurà dues funcions més, divendres a les 8 i diumenge a les 6 de la tarda. Després, Romeo i Julieta començarà la gira per Catalunya, que entre el 24 d'octubre i el 10 de novembre es faran 10 representacions a 8 ciutats diferents. Catalunya és un país amb una llarga tradició operística, tant de grans cantants com de bona afició per la lírica, no sols a Barcelona, no sols a Sabadell, sinó a tot el territori. Hi ha una llarga tradició que, a més, pensem que està en ple creixement, a ciutats com Reus, a ciutats com Lleida, però també a ciutats com Figueres, que històricament han programat lírica. Nosaltres el que fem és intentar consolidar aquesta tradició fent l'espectacle també proper, fent l'espectacle també assequible i portant-lo a cada ciutat. La producció compta amb Pau Monterde com a director d'escena i amb l'escenografia d'Elisabet Castells. L'equip artístic que ultima els preparatius abans de l'estrena en els darrers assajos està encapçalat per dos joves exalumnes de l'Escola d'Òpera de Sabadell, el tenor barceloní Albert Casals en el paper de Romeo i la soprano mallorquina Marga Cloquell en el rol de Juliet. És un personatge que té una evolució molt bèstia de nena, que li passen coses molt fortes i que pren decisions dràstiques, fins i tot a jugar-se la vida per amor i de fet s'acaba morint per poder, ja que no li deixen estar a la terra amb el seu estimat, poder estar al cel. I això és un viatge emocional, jo crec que molt, molt bèstia i molt, molt gran. Pel que fa a la direcció musical, va a càrrec del director de la Fundació Daniel Gil de Tejada, que treballa des de fa 20 anys amb els Amics de l'Òpera de Sabadell i amb qui ha dirigit 36 títols. De fet, l'Orquestra Simfònica del Vallès i els Amics de l'Òpera de Sabadell acompanyaran els solistes com fan en totes les produccions d'Òpera de Sabadell. La direcció artística de la temporada corre a càrrec de Mirna Lacambra. Després de la gira catalana de Romeo i Julieta, la Fundació oferirà la segona producció de la temporada, la sarsuela d'Amadeu Vives, Doña Francisquita, fins al mes de desembre. Doncs Jordi, això és el que ens teniu una mica preparat per aquest cap de setmana, pràcticament, a partir d'avui. I a la Faràndula, un bon escenari, ja Sabadell. Sí, bueno, la Faràndula, a veure, és el nostre escenari tota la vida. Els que som de Sabadell doncs ens estimem molt la Faràndula, tothom. Jo quan era
quan anava a escola havia sortit moltes vegades a fer el final de curs a l'escenari de la Faràndula. Amb això vull dir que encara que portem 41 anys ja fent òpera a la Faràndula, no és un teatre amb condicions per fer òpera, ni de bon tros. Per això reclamem, i aprofito que m'heu donat aquesta oportunitat per dir que Sabadell necessita un teatre d'òpera i que s'hauria de posar fil a l'agulla perquè el tinguem. El que potser és que tots els ciutats i pobles de Catalunya hagin fet auditoris i teatres, i Sabadell, que és el centre de producció d'òpera després del Liceu, però jo diria que més, perquè nosaltres les produïm totes, que no tinguem un teatre. Doncs ho traslladem, Jordi, al regidor de Cultura, al Carles de la Rosa, i a tot el govern. El Carles ja ho sap. Ja ho sap, no? Ja ho sap, això. Ho traslladem també des d'aquí, ja que estic aquí, ho dic. També volia afegir que no només fem aquestes tres funcions, que hi haurà les dues funcions de l'Escola d'Òpera en aquesta ocasió, perquè, com tu saps, la primera òpera de la temporada sempre fem l'escola. L'escola, doncs, porten dos mesos preparant-la, fent un curs intensiu, però intensiu vull dir-te de treballar cada dia 10 i 12 hores, i com més avança el temps, més treballen. I llavors representen l'òpera amb la mateixa escenografia, vestuari, etc del muntatge professional. Hi haurà dues funcions el dijous, que aquesta no és oberta al públic, és per escoles, instituts de Sabadell Comarca, i el dissabte, a les 6 de la tarda, sí que hi ha una funció oberta al públic a preus populars. O sigui que penso que ningú es pot perdre el Romeu i Julieta, sigui en una versió, sigui en l'altra, i pagant 15 euros em sembla que és molt assequible. Quina és la magnitud, Jordi, perquè la gent ens entengui d'aquesta funció que fareu aquí a la Faràndula? Bueno, magnitud, mira, d'entrada hi ha 44 membres del cor, hi ha l'orquestra, hi ha molts solistes en aquesta òpera, perquè bueno, són dos protagonistes absoluts, el Romeu i la Julieta, i els altres són secundaris. Una dotzena, si no m'equivoco, de solistes. Sí, em sembla, ara mateix no tinc el número al cap, però sí, jo penso que són una dotzena. Uns canten més, altres canten menys, però són secundaris, excepte ells dos. Vull dir que hi ha molta gent. El que no hi haurà, també ja s'ha vist una mica a les imatges, és molta escenografia. Aquesta producció, em sortia la paraula, ja és la tercera vegada que la farem, i és un escenari despullat, una mica rememorant el que era en els temps de Shakespeare, que als teatres hi havia una tarima i un tamboret i poca cosa més. Doncs això és el mateix, hi haurà els elements conceptuals que ens donen les idees més bàsiques, hi ha el balcó, hi ha el llit, hi ha la tomba, i amb això, diguéssim, i amb el joc de llums, que és impressionant, a un vestuari absolutament clàssic de l'època del segle XIV, penso que amb això es pot seguir molt bé, es pot explicar molt bé la història. I amb la Mirna a la cambra, en la direcció artística? Bé, la Mirna és la directora artística de la Fundació, presidenta d'Amics de l'Òpera, vull dir, incombustible, com sempre, està al capdavant. Podria faltar, faltaria més. Evidentment. Què us aporta la Mirna? Home, què ens aporta? Bé, jo penso que la Mirna ens ho ha portat tot, no? Ella va fundar la criatura, i ella ha portat entusiasme, amor per l'òpera i una tossuderia impressionant, perquè sense aquesta tossuderia, ja t'ho dic jo, que bueno, jo es va fundar fa 41 anys, ja soc soci des de l'inici, però que estic a la Junta al costat d'ella fa 30 i tants anys, no? I t'ho puc assegurar, que és aquesta tossuderia la que ens ha portat fins a on estem. I penso que hem anat molt lluny, hem anat força lluny del que vam començar fins ara. Ara s'ha fet la fundació, diguéssim, que ajuda a aglutinar esforços. I bé, doncs, bueno, estem cada cop arribem a més ciutats de Catalunya, estem sortint de Catalunya, com tu saps, aquest any tornarem a anar a Santander, aquesta temporada, i el més impressionant és que a final de curs, el juliol, anirem a
som la companyia convidada per fer un festival d'òpera a Estònia. Estònia, l'òpera de, el festival d'òpera de Sarema. Sarema, sí. Doncs, Jordi, ens quedem sense temps, ja més endavant, perquè també dedicareu el 2024, ho deies abans, a Puccini. Sí. Doncs en parlarem tot plegat aquí a l'informatiu de Televisió Sabadell. Moltes gràcies per acompanyar-nos. Gràcies a vosaltres. I convidem a tothom a que gaudeixi de Romeu i Julieta. Home, sí, han d'anar-hi, han d'anar-hi. Penso que han d'aprofitar que Sabadell és una ciutat d'òpera i que han de venir, perquè, bueno, ja et dic, si tu vols anar a l'òpera, bueno, pots anar al Liceu, però els preus també són més cars, no? I aquí estàs a casa, i a més portem l'òpera a casa de tothom, amb, que si a Girona, que si a Reus, que si a Tarragona, vull dir, la portem a casa, que això és molt, és com el servici a domicili aquest. Totalment. Avui en dia, no? No ho tenim a tot arreu. Jordi, moltes gràcies per acompanyar-nos. Gràcies. Tu. Gràcies. Avui hem tornat a tenir alguna pluja a primera hora del matí. El nostre company Luis Mi Pérez ens ofereix ara la previsió del temps. Encara aquest dimecres ha estat, i està sent de fet, de molta suavitat, de poca pluja, però estem pendents de l'arribada d'una bona fuetada la tarda de dijous. Hola, què tal? De fet, arriba de cop i volta la tardor, en forma de pluja, que sobretot caurà la nit de dijous a divendres, i també en forma de molt de vent a moltes comarques, que es traduirà en molt mala mar. Atenció, sobretot al temporal, que esperem que faci destrosses a la costa catalana la nit de dijous a divendres i divendres al matí, sobretot a la costa de Barcelona i costa de Tarragona. Bé, una situació delicada, per tant, pel que fa a la navegació marítima. Mireu la previsió d'onades, segons el model del Consorcio Lamma d'Itàlia, i aquest és un mapa de les onades màximes que s'esperen la matinada, o la nit, de fet, de dijous a divendres. Mireu aquí a la costa catalana, tot això és la costa mediterrània, a tota la costa mediterrània occidental tindrem onades de més de 4 metres, però mireu aquí, entre Tarragona i Barcelona, aquestes onades que passaran dels 5 o 6 metres d'altura, el que es diu mar brava. És una situació molt perillosa a la mar, i és que farà molt de vent. De moment, aquesta propera matinada i demà al matí, ja tindrem aquest vent cada vegada més tossut a les comarques de la costa, de fet, més intens a la Costa Brava, i amb més núvols que aniran arribant al llarg d'aquesta matinada i demà al matí. Aquests núvols, sobretot, a totes les comarques de Lleida i de Tarragona. Núvols que aniran deixant algunes primeres pluges, al matí i al migdia, de forma intermitent, no estarà tota l'estona plovent, i en algun moment s'arribarà a esquitxar una mica el terra, i poca cosa més, a les comarques de Barcelona. A les de Girona, encara, el que farà és aquest vent, com dèiem, i els núvols més trencats. I hem de destacar que la temperatura no ha de variar, per tant, no farà fred, encara, demà al matí. Demà a la tarda començaran ja a remoure's totes les coses de l'atmosfera, i de fet arribarà aquesta pluja de mal vespre i nit, sobretot, a totes les comarques de Ponent, les de Lleida i les de Tarragona. També amb vent, per tant, serà una mena de pluja amb temporal. I déu-n'hi-do, arran de mar, és on bufarà més el vent. Ja tindrem onades de més de 3-4 metres demà a la tarda, demà a la nit, amb aquest temporal molt dur. I cops de vent que poden passar fàcilment dels 100 km per hora, tant a la costa com als cims del Pirineu. Demà a la tarda encara un ambient suau, però començarà a baixar la temperatura per Ponent. I el dijous, el divendres, volíem dir, i el dissabte, doncs, tota aquesta perturbació marxarà, però encara quedaran alguns ruixats les tardes de divendres i dissabte a les comarques de Girona. I el que farà és més fresca. Continuarem pendents del cel. Això és tot. Nosaltres tornem demà a partir de 8:45 de la nit, aquí amb tota l'actualitat. Moltes gràcies per acompanyar-nos i que passin una molt bona nit.